Som en Tomàs Barceló i som escultor. Des de petit vaig tenir clar que me volia dedicar a qualque cosa feta amb les mans. Sempre vaig jugar amb plastilina, sempre. Però vaig tenir un petit moment de desviament, justament en els 16 anys, i vaig voler ser director de cine. Me vaig anar a fer Belles Arts amb aquesta intenció, fer direcció de cine, perquè no hi havia altra manera de fer-ho. I a tercer de carrera vaig trobar i me vaig enamorar de l'escultura. Vaig tenir molt clar que faria això. I m'hi vaig posar els dos darrers anys de carrera extremadament intensos modelant, i des de llavors no ho he deixat de fer. Evolucionant sempre des d'aquesta línia més clàssica, en els fonaments propis de l'escultura, en els volums, i tornant molt més lliure i tornant a la fantasia de quan era nin en els temes. Tinc uns vídeos amb VHS de quan era petit, que no he passat mai a digital, és a dir, que deu fer 20 anys que no els veig, que jo ja feia mostres de plastilina, tipus sèrie B dels anys 80, no? I feia stop motion amb càmera de vídeo, és a dir, frames eren a voleo totalment, i l'animació és horrorosa, però això era la meva passió. Jo, en lloc de sortir de marxa, me quedava en el meu quarto fins a les 4 o les 5 del matí muntant, no? I creant aquestes petites escenes de mostres menjant la gent. I l'escultura era una eina per fer les meves petites produccions. Però també m'agradava molt, o sigui que disfrutava molt de les dues coses, i suposo que si vaig fer això, espero que juntava les meves dues passions, que era l'escultura i el cinema. Finalment, i quasi per casualitat, s'han juntat les dues coses i una de les meves feines ara és fer escultures per cinema. I me pas pipa, és una meravella. Vaig participar en aquesta pel·lícula de Xina, Asura. Vaig estar 13 mesos visquent allà i allà vaig fer tot tipus de feines. Vaig fer concept artist, que era dibuixar, imaginar coses que sortien en el guió i que fins en aquell moment només eren paraules escrites i havien de saber com eren aquestes coses d'un món fantàstic. També, ja que era escultor, me varen posar també a fer maquetes conceptuals, és a dir, pensar com són les coses en tres dimensions directament en volum. I finalment vaig passar els darrers mesos fent feina en l'equip increïble i meravellós d'Artisan Armors, inglesos, i vaig estar fent armadures amb ells. Peces d'armadura, ensemblant les armadures, treballant amb metall, amb pell, amb materials sintètics, tot tipus de materials. I sempre necessitem una excusa conceptual per tenir obres que no siguin contemporànies a casa nostra. Això ha fet que el públic s'hagi allunyat de l'art, per dir-ho de qualsevol manera. Si no puc aconseguir que el que m'ha d'agradar, que l'art contemporani m'agradi, i el que m'agrada, que serien obres, potser dels anys 20, dels anys 30, dels anys del segle XVIII, cada un tindrà un gust diferent, no me pot agradar, perquè hi ha una cosa que està imposada, que hauria de ser popular i no ho és, simplement m'allunyo de l'art. I per això tenim la gran majoria de la societat ara que simplement no està interessada per l'art, no té cap interès, no en té que seva, no el va veure, ni té cap curiositat sincera per cap moviment artístic. Els mazons és una manera de presentar obres artístiques sense dir que són obres artístiques. És tornar a apel·lar a les coses que ens agraden i que necessitem, tornar en aquesta fantasia simple dels anys 80, o de la nostra infància, i de simplement tenir coses perquè ens agraden, perquè ens pareixen xules. Qualsevol art arcaic
m'entusiasma. Jo me'n record que jo he plorat 3 vegades davant d'escultures i 2 d'elles eren escultures anònimes de fa més de 800 anys. És a dir, que m'emociona molt, m'apareix increïblement modern. El Cap Verd de Berlín, per exemple, un retrat egipci fet en pedra, una pedra fortíssima d'Egipte, m'apareix d'una modernitat increïble. Jo a Xina, tots els meus companys d'arreu del món, jo els deia que vivies en el paradís. Allà estàvem d'acord els neozelandesos i els mallorquins que nosaltres vivíem en el paradís, tant ells com nosaltres. Mallorca és fantàstica, el llevant de Mallorca és una meravella. Té moltes parts dolentes i parts que a vegades se fan un poc insuportables, però jo reconec que aquest any que vaig viure a Xina me vaig reconciliar molt, no només en Mallorca, sinó en tot Europa i tot Occident, i he vengut reenamorat. És a dir, que el paradís s'aguanta perfectíssimament, hi ha moltes bandes pitjors a bon estar, i els defectes que tenim queden totalment superats per les virtuts que, de les que disposam gratuïtament i sense donar-nos compte. Un exemple molt simple és que tenim un aire net, que és una cosa que jo vaig enyorar durant 13 mesos allà a Xina.